Amb molta il·lusió. Així en toma l'arquitecte i activista Itziar González Virós, ser la pregonera de la festa major de Manresa d'enguany. L'arquitecte explica que va rebre per sorpresa la trucada del propi alcalde de Manresa, Marc Aloy, arquitecte també de professió i que va ser alumne seu. Amb moltes ganes, González Virós ha encarat la redacció doncs, d'aquest text del pregó de la capital del Bages. Doncs ha estat una sorpresa. Estava fent un procés participatiu al País Basc, a DEVA, de Baitzier, precisament, a un lloc que té el meu nom, i quan tornava ja descansant de la jornada vaig tenir una, una trucada al vostre alcalde, de, del Marc Eloi, eh, que em va dir, em recordes, no em recordes, perquè el Marc és arquitecte i va, havia estat alumne meu a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Clar, és... una que... Una mica de sorpresa, sí. no? Sorpresa d'un exalumne que et truca i que t'assabentes que és alcalde i bueno, tot plegat és molta informació de cop, no? Una gran alegria d'escoltar-lo i després la, em va fer la invitació, em va agafar per sorpresa. He estat, re, estat de la ciutat de Barcelona, ciutat vella, i havia fet els pregons aquests, o havia acompanyat els pregoners dels diferents barris, no? I fins i tot havia fet algun pregó en algun barri de Barcelona. Però de sobte, la dimensió, la centralitat que té i en l'imaginari de Catalunya, a Manresa, doncs em va, em, va, em va impactar. No vaig acabar d'entendre ben bé que m'estava proposant i a poc a poc he pogut reunir-me amb ell a via videoconferències, hem anat parlant, hem reunit fins i tot amb el David Clos, l'arquitecte municipal, per poder parlar de coses de Manresa i m'estic llegint les vostres festes, imagina't. Vull dir que a, mesura, que, sí, a que va passant els dies em vaig adonant de, de, del que suposa i sento com d'una banda una sensació de responsabilitat una altra, una oportunitat de poder amplificar algunes de les idees o reflexions i poder-les compartir amb les persones de Manresa i, i l'entorn. No? O sigui, fa... Ara ja em fa molta il·lusió. Un text que ja ha començat a preparar. De fet, Itziar González està fent aquests dies una immersió en la ciutat de Manresa. González ha avançat que la festa formarà una part important del seu pregó. Perquè la festa és una cosa on tothom té un paper. No hi ha tanta jerarquia en una festa. És a dir, tothom està convidat, tothom és important, les figures, els gegants, tothom... Els, els... Les bèsties, les persones, tothom té un rol, no? I és un moment de molta igualtat, de molta horitzontalitat, de, molt, de molta creativitat, no? I és molt bonic, això. Per això m'encanta que estiguem en un teatre, no? En lloc d'un... És a dir, crec que cal més festa. Crec que cal més estar tots d'acord en que tothom és important i tothom és complementari. Uh -huh. I aquesta és una mica la, la feina. És a dir, jo parlo d'arquitectura social. O sigui, de, cada dia me n'adono que dedico més temps a construir comunitat que no pas a rehabilitar edificis físics. Experta en rehabilitació, González defensa un canvi de concepte dels cascs antics a la ciutat, on primer comptin les persones. Per a aquesta arquitecta i activista ens hem de tornar a enamorar dels barris vells de les ciutats. De ser conscients que viure en una ciutat, viure en un nucli vell, és aportar quasi la sang i el batec perquè ja funcioni. Per tant, situem les persones al centre, enamorem un altre cop a les ciutats amb els seus nuclis vells i fem-ho fàcil. Llavors sí que diria als polítics i les administracions que ho facin fàcil, que ajudin al màxim, que obrin joc, que facilitin tot. I ja està. Però llavors ja es produeix, és com els cossos tenen capacitat d'autoregenerar-se, els nostres nuclis vells també. Si realment hi permetem, permetem que hi hagi aquesta creativitat, aquesta il·lusió col·lectiva. Itziar González Virós és arquitecta, exregidora del districte de Ciutat Vella de Barcelona i activista social. És impulsora del Parlament Ciutadà i d'iniciatives contra la corrupció i l'autora del llibre Revoltes. El govern municipal ha escollit la figura de González Virós, la primera arquitecta que pronunciarà un pregó pel seu punt de vista social del món de l'arquitectura i l'urbanisme. El pregó tindrà lloc el dissabte 28 d'agost al Teatre Conservatori de Manresa, per assistir-hi, cal reservar entrada a partir del 24 d'agost. Es podrà fer online o a través de la pàgina web del Teatre Cursal de Manresa.